Moltes vegades pensem que el col·lectiu de la discapacitat intel·lectual no és un col·lectiu amb risc d'exclusió. I en canvi sí que ho és, perquè al contrari de l'exclusió és la inclusió. I aquest col·lectiu no està inclòs a la societat. La societat és poc inclusiva. Per què? Doncs perquè per comptes de deixar que decideixin les persones amb discapacitat intel·lectual, el que fem normalment és ajudar-les i decidir per ells. I aquest no és l'ajuda que necessiten un suport. I hi ha en aquests moments moltes dificultats perquè la gent entengui que les persones amb discapacitat no ens estan demanant que decidim per elles, sinó que ens estan demanant tenir els suports suficients com perquè ells puguin decidir en la majoria d'ocasions. I aquests suports, evidentment, amb les persones amb discapacitat intel·lectual, doncs és un suport que moltes vegades és un suport cognitiu, un suport amb ajuts a decisions i un suport per prendre algunes mesures de contenció i d'ajut, no? Per tant, sí que és un col·lectiu amb risc d'exclusió i és un col·lectiu que està demanant no cap privilegi, sinó tenir les mateixes oportunitats i els mateixos drets i poder-los gaudir que la resta de ciutadans i ciutadanes.